La temporada arrenca aquest divendres amb el cartell d'entrades exhaurides. La comèdia Per fi sol de Carles Sans dona el tret de sortida per regalar-nos una bona dosi d'humor. Avui al Tic-Tac de Ràdio Argentona ens acompanya l'amo i senyor d'aquest espectacle. Carles Sans, molt bon dia. Hola, bon dia. Anar en monocicle fa més vertigen? Doncs inicialment una mica més, doncs perquè només tens una roda, no en tens tres per aguantar-te i pots caure més fàcilment, però quan te n'adones de que pedales bé, de que fa riure molt, de que tu et trobes cada vegada més segur a dalt del seient i que no vas per terra, sinó al contrari, doncs que omples els teatres, immediatament agafes molta seguretat i ara mateix és el que estic amb aquest Per fi sol, no? Estic encantat de veure doncs, el resultat i com el públic respon i tot plegat. Ja fa dies que s'ha penjat el cartell d'entrades exhaurides per l'estrena. Per allà on has anat has omplert pràcticament tot? Doncs sí, ha sigut una cosa més paulatina, és a dir, que al principi, lògicament, la gent es preguntava una mica què és això, què fa el Carles Sans, fora de tricicle, no? La gent està ubicat durant tants anys en aquesta companyia que ara, de sobte, a poc la gent ja ha vist i ha anat sentint, sobretot degut a l'èxit que he tingut al Teatre Borràs a Barcelona per dues ocasions, diguem-ne, alternes, doncs que ja l'espectacle funciona. I crec que això del boca a boca també, i ara la gent ja sap que és un espectacle que, bueno, és que et mores de riure de principi a final. Què és el que ens vindràs a explicar amb Per fi sol? Doncs, per fi sol, explico les anècdotes viscudes durant 40 anys de professió, no? Anècdotes personals, anècdotes professionals també en tricicle, algunes molt boges, algunes autènticament que semblen, i totes són reals, o sigui, totes són veritat, totes m'han passat, i que el públic triciclero, per dir-ho així, no? Vull dir, aquell públic que d'alguna manera ha seguit a tricicle, però tant com el que no ho és, s'ho passa molt bé, perquè les històries són, ja et dic, molt boges, explicades sobretot de la manera en què jo les explico, que és una fusió entre el text i també el gest, perquè, aviam, no ens enganyem, no puc separar-me de la gestualitat que sempre m'ha acompanyat en els escenaris durant tantíssims anys, no? I en aquest mix crec que funciona molt bé l'espectacle. Quin ha estat el paper de José Corbacho com a director d'aquest monòleg, d'aquesta comèdia? Bueno, el José ens coneixem fa molt, jo necessitava una persona que es mirés en perspectiva des de fora, diguem-ne, la idea que jo duia al cap. José m'agrada molt com fa els seus monòlegs, ell té una dosi, diguem-ne, així més canalla que jo i que crec que em podia anar molt bé, i bueno, li vaig fer la proposta, em va dir que sí, i la veritat és que ha sigut una col·laboració magnífica perquè doncs, m'ha aportat moltíssim i ens vam entendre molt bé. D'aquestes anècdotes, algun dels teus dos companys t'ha dit home, Carles, aquella no porta... No hi ha hagut cap mena de limitació. Jo vaig fer el que creia que havia de fer. Jo sabia que, evidentment, el que es pot explicar i el que no, fins on es pot arribar i fins on no. I quan el van veure, doncs, els hi va agradar molt i no hi ha hagut cap problema. Clar, veniu del tricicle on hi havia força silenci, ara toca parlar. Algun ritual que hagis adoptat per cuidar la veu? Home, ara te n'adones doncs, que aquest instrument que és anomenat veu és molt important, no? I que durant tantíssims anys no l'he tingut en compte perquè no era l'instrument principal de les nostres, diguem-ne, produccions, no?, de tricicle. I en canvi ara sí que te n'adones que has de cuidar-la molt perquè quan comences a fer funcions molt seguides hi ha un dia que, pel que sigui, doncs comences a notar-te i això sí, és una cosa que no havia tingut present fins ara, no? I una altra, potser, a diferència de quan estàvem en tricicle, és que abans compartíem el camerino tots tres, abans de la funció, per tant, hi havia doncs, una mica de tertúlia prèvia a l'espectacle i ara doncs, hi ha un cert silenci que en aquest aspecte sí que trobo a faltar una mica doncs, això, la companyia dels col·legues. No? Carles, ja per acabar,
i que no ens escolta gaire gent, I també per aquella gent que s'haurà quedat fora, perquè, com dèiem, hi ha el cartell d'entrades exhaurides. Una petita anècdota de la que expliques o que sigui així significativa? No, mira, el que et puc deixar, si de cas, és alguns titulars, no? Com ens van xupar l'orella a Japó, que això és una cosa que doncs, és una mica com a titular, és una incògnita molt inquietant, com he protagonitzat ridículs espectaculars a dalt d'avions, perquè jo durant molts anys vaig tenir por a volar i tot i així agafar avions. Déu-n'hi-do. O com, en fi, sense saber-ho, vaig intentar conquerir les nòvies del Joan i del Paco. En fi, milions d'anècdotes molt divertides totes i que prefereixo deixar el titular que no pas explicar-les, no? Doncs vinga, va, ens quedem amb aquests 3 titulars. Carles, has passat per Argentona alguna vegada? He passat per Argentona, sí, de petit jo venia a visitar uns parents que teníem tenien una casa al camp aquí a la muntanya i, bueno, sí, molt bé, vull dir, però ja no he tornat des de molt de petit, o sigui que em ve molt de gust a venir. Doncs vinga, t'esperarem aquest divendres amb Per fi sol, aquest espectacle que dona el tret de sortida a la temporada d'espectacles a la sala. Moltes gràcies, Carles, i molta merda per divendres. Gràcies, ens veiem al teatre. Bon dia.